de manera que per una banda es cobra el que és el lloguer que correspon i per una altra se li complementa, o sigui, com si diguéssim, se li dona l'ajut a la persona, un ajut que ve directament en el patronat, o sigui que el tenim com endossat. De manera que el contracte de lloguer mantén, per dir d'alguna manera, la seva coherència i el preu que li correspon, i per una altra banda, el fet que això vingui canalitzat a través d'un ajut al lloguer permet que aquest ajut es pugui revisar. Normalment, quan és a l'alça és perquè t'ho demana la pròpia persona que ha vingut a pitjor fortuna de la que tenia, però en qualsevol cas cada 2 anys es revisa la situació d'aquestes famílies i d'aquestes persones i s'ajusta l'ajut que puguin tenir. A banda d'aquesta línia, des de l'Ajuntament també ja fa bastants anys, alguns més, que es va fer una aposta molt important i és un programa que a mi m'agrada molt i no sé, me'n sento molt contenta, que és el programa d'habitatges per gent gran. Són promocions que estan pensades exclusivament per gent gran, per tant, amb una tipologia d'habitatge concret i determinada. En aquests moments a l'Ajuntament de Barcelona tenim 22 promocions d'aquestes que allotgen a unes 1.200 persones i en aquests moments n'estem promovent més. Aquestes promocions ofereixen, a més de la possibilitat d'obtenir aquest ajut al lloguer per pagar la diferència, ofereixen també serveis com consergeries i altres serveis associats per la gent gran que en el seu moment, que a su vez, per dir d'alguna manera, també té un cost i per tant això es tradueix en un cànon, però amb un cànon que al final es calcula també en funció dels ingressos de les persones allotjades i reben també aquest ajut, tal com he explicat, des que està en un altre conveni també amb serveis socials. A banda d'això, que seria la promoció i la gestió, doncs també des de l'Ajuntament, en aquest cas juntament amb bàsicament el que és el Consorci de l'Habitatge de Barcelona, que és Ajuntament i Generalitat, es mantenen 10 oficines d'habitatge repartides pels 10 districtes que donen tota una sèrie de serveis a la ciutadania en general, ja no tant el que serien els nostres usuaris del nostre parc d'habitatges. Aquí es donen ajuts pel pagament del lloguer de contractes en particulars, es donen ajuts a la rehabilitació d'edificis i habitatges i això els administradors de finques és bàsicament el que coneixeu més perquè és on realment l'esforç, el treball i la tenacitat de la majoria d'administradors de finques fa que es puguin tirar endavant rehabilitacions d'edificis, perquè costa molt i ho sabem els que ens hi dediquem, que el fet d'obtenir el fons, convèncer la comunitat, tirar endavant, és una feina ingent i és una feina que en una mesura molt important recau sobre vosaltres. I després també des de l'Ajuntament s'adopten altres mesures per mobilitzar parc existent privat. En aquest cas el servei de mediació pel lloguer social, que és intentar captar habitatges de propietaris particulars, que el que es fa és que es media en el contracte de lloguer amb persones que no són perfils d'exclusió residencial, però que sí que poden ser aquests perfils intermitjos que els és difícil accedir al mercat privat de lloguer, però sí que poden accedir a un habitatge a través d'aquest servei de mediació amb ajudes públiques. També estem mobilitzant habitatges del mercat privat, com ha dit la consellera, a través d'acords amb entitats financeres de cessió o en el cas de Barcelona hem adoptat la fórmula de l'usdefruit d'habitatges, propietat de la Sareb en aquest cas i de Building Center, són els 2 convenis que tenim signats en aquest moment, a partir dels quals obtenim un usdefruit sobre aquests habitatges durant 8 anys, pagant un cànon molt baix i molt ajustat, i haig d'anar callant, oi? Fet el més discretament possible. I també a través de les compres de tanteig, habitatges que venen a través de tanteig, com ha dit la consellera, a partir del decret llei 14, que els que estan situats a la ciutat de Barcelona, la Generalitat ens els ofereix i aquells que ens entren per criteris de preu, d'estat de l'habitatge, etc., tenim una partida destinada a la compra d'aquests habitatges que després acaben situats en lloguer social. Jo, si cas, ho deixo aquí i després estem a les preguntes que ens vulgueu fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula Jaume Claries, que com hem dit és subdirector general de coordinació i seguiment dels programes d'habitatge.
Té la paraula, senyor Cleries. Gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies al col·legi per la invitació. No és la primera vegada que he participat en actes del col·legi fa molts anys. Ens coneixem amb l'Enric, però fa bastant temps. Disculpar el Carles Sala perquè està tornant de Quito, crec que arriba aquesta tarda. Hem tingut tota la secretaria, com deia, la secretaria de l'agència cúpula a la conferència Habitat 3 i espero poder comentar-los algunes de les coses que crec que el Carles voldria comentar. En primer lloc, clar, algunes ja les ha comentat la consellera, perquè es tractava una miqueta del paper d'explicar una mica el que fem, cosa que per tant, ens trepitjarem amb la consellera. En qualsevol cas, jo volia donar unes quatre idees generals sense entrar en massa detalls del que estem fent. Crec que estem ja fent moltes coses que el mateix col·legi col·labora i, per tant, jo crec que ja es coneixen. Jo, dues reflexions, perquè crec que pot ser, això, obrir perquè pot ser més interessant el debat, és i em baso en el títol, com que tampoc tenia quan el Carles em va encarregar que el substituís, no tenia una indicació massa bé del contingut exacte per on es volia anar al debat. Jo la primera reflexió que em vaig fer amb el títol va ser necessitat i rendibilitat i vaig observar, evidentment, necessitat, rendibilitat, estem parlant de dos drets, de dos drets constitucionals. Per mi, quan parlem de necessitat d'habitatge, hem de recordar l'article 47 de la Constitució, que parla que els poders públics han de proveir habitatge, sobretot a les persones més necessitades, i quan parlem de rendibilitat em porta a pensar en el dret de propietat, que és un altre dret fonamental, que d'alguna manera ve matitzat justament per la funció social. La pròpia Constitució ho reconeix així. Per tant, crec que és un debat, necessitat i rendibilitat, estem parlant de drets, no són dues idees o dos conceptes que no tinguin una empara. Per altra banda, aquestes dues idees, necessitat i rendibilitat, jo els lligo molt amb el que és l'activitat pública, amb la política pública d'habitatge. Històricament, les primeres mesures que s'adopten a finals del XIX justament van atacar també aquests dos aspectes. Per un cantó, es vol ajudar a la gent que en aquell moment totes les mesures eren de tipus sanitari, perquè es tractava de regular uns aspectes que no tenien fins llavors regulació, però sobretot des del punt de vista sanitari per les males condicions de vida de la població. Però també immediatament va ser utilitzat com un element de dinamització de l'economia. O sigui, sempre ha anat lligat també els plans d'habitatge, per exemple, que és una de les eines fonamentals de la intervenció pública, ha anat molt lligat també a les administracions de l'economia i, per tant, a la rendibilitat una mica de les actuacions. Una mica, perquè veiem que això, o sigui, el que ara pensem i surt com a tema amb més jornades i de més, necessitat, rendibilitat o qüestions aspectes socials que ara sembla que siguin d'una situació nova, és veritat que la situació que tenim especialment en aquest moment de crisi social és molt important. Potser estem sortint una mica de la crisi econòmica, però la crisi social continua sent igual o tan punyent com fa uns anys. Per tant, crisi existeix. Però sí que és veritat que aquesta crisi no és una situació nova en el sentit que sempre hi ha hagut aquestes dues vessants. Com enfrontem llavors en aquest moment com podem enfrontar aquesta situació que, per exemple, històrica de la crisi? Bé, històricament les mesures eren unes que eren la promoció d'habitatge. Això ha sigut la clàssica intervenció pública i fins als anys 80 no s'amplia el ventall d'opcions a la rehabilitació i fins als anys 2000 no s'amplia a la potència que té ara tot el sistema d'ajuts a la persona. O sigui, l'activitat pública havia sigut, evidentment, molt adreçada, anava adreçada a fer un habitatge protegit que no era per qualsevol persona, que era per un sector social d'ingressos baixos, no tenien per què, hi ha hagut de tot amb la història de l'HPO, des d'ingressos més alts fins a ingressos realment pràcticament d'exclusió, però en qualsevol cas sempre hi ha hagut la intenció d'una intervenció solament per un sector concret de la població. Tot això ha anat evolucionant de plans d'habitatge i actuacions molt centrades en la promoció
ja no dic amb la venda, que també, però hi havia l'activitat pública més directa, normalment havia fet molta promoció directa amb lloguer, l'activitat pública, vull dir la promoció directa pública, però en canvi, quan es demanava la intervenció privada i jugava la intervenció privada, era una activitat més de venda. En qualsevol cas, tot aquest clàssic esquema de promoció s'ha anat desplaçant i ara el que ha agafat preponderància des dels mitjans dels 2000, des del 2005, és tota l'ajuda personal a les persones que en aquests moments estan més afectades per la crisi. Tant amb lloguer, intentar facilitar lloguer, donar preponderància al lloguer, com després amb totes les noves mesures que hem hagut d'anar adoptant per evitar la pèrdua d'habitatges que s'havien adquirit però que no podien fer front per la qüestió hipotecària. Bé, quines eines tenim ara en aquest moment per fer front a aquesta situació i, a més, intentant sempre, ja dic, garantir, buscar l'equilibri entre aquests dos principis, la rendibilitat que ha de tenir qui fa promocions, qui ofereix habitatges al mercat i la necessitat que n'hi ha. I quan dic equilibri, també vull dir que no dic paritat, perquè penso que l'equilibri aquest a vegades s'ha d'obtenir amb un percentatge que no serà idèntic amb el vessant. Bé, quines eines tenim ara? Evidentment cal recordar que des de l'any 2007 Catalunya té una llei d'habitatge, una llei del dret a l'habitatge molt important, amb la qual la majoria d'aspectes que estem desenvolupant en aquest moment ja hi surten. D'alguna manera, no les eines concretes, perquè això s'ha hagut d'anar improvisant a mesura que teníem pressupost, no teníem pressupost, de com podíem fer actuacions per un cantó, però ja ens ha permès fer coses importants amb incidir en aquest mercat. L'invent, diguem de tot el sistema d'ajut de lloguer, si no haguéssim tingut l'empara legal que parlava d'una prestació, l'hem ampliat, perquè ara no solament hi ha prestacions vinculades a la llei, sinó que hi ha subvencions vinculades als acords amb el Ministeri i amb el Pla d'Habitatge. O sigui, tenim la doble vessant, però en qualsevol cas anem a adreçar i a reforçar la capacitat, la viabilitat del llogater. Això en què es va transformar després? Amb el decret del Pla d'Habitatge. El Pla d'Habitatge, els plans, són els instruments que les administracions públiques utilitzen per incidir. El Pla de l'Habitatge, abans eren els plans que es dedicaven pràcticament exclusivament, originalment, a l'habitatge protegit, després es va introduir la rehabilitació i ara és un pla que l'habitatge protegit és el darrer dels tres grans apartats que en té. És l'últim perquè ja preveiem en el 2014 que aquesta eina s'ha de mantenir oferta però que no seria en aquest moment la principal. Encara que al final ja diré que jo crec que hauríem de recuperar alguna d'aquestes mesures. A part d'aquestes, i anant molt ràpid, la Conselleria de Societat, un grapat de lleis ja per atendre més la situació especialment dolenta de les situacions provocades per la crisi de desnonaments hipotecaris, de manca de falta de liquiditat de les famílies. A més, la primera va ser el decret llei 1/2015, que aquest no sabem per què no es va impugnar. Jo crec que com que no l'acabem d'entendre perquè no es va impugnar, perquè un cop ratificat per Parlament tampoc es va impugnar. Aquest ens ha donat una eina molt potent i molt cara, és veritat, però que és la del tanteig i retracte. Amb això, en aquest moment, ja l'any passat es van adquirir 200 habitatges, aquest any esperem arribar a 300 habitatges més. No és una gran aportació d'habitatges, però també podrem incrementar amb la mesura que funcioni la llei de l'impost, la llei 14/2015 de l'impost d'habitatges buits, que en el primer any vigent, que va ser aquest any, s'han recaptat 11.300.000 euros. Aquesta llei també va ser impugnada, però s'ha aixecat la suspensió. Aquesta és l'única que s'ha aixecat la suspensió recentment. Per tant, l'any que ve tornarà a obrir-se un període de recaptació i podem tenir aquestes quanties. L'Agència de l'Habitatge ja ha decidit internament, a més, d'alguna manera, amb un mandat del Parlament, amb una de les resolucions del Parlament, a les operacions de tanteig i retracte, amb la qual cosa podrem incrementar el nombre d'actuacions. Les altres lleis són, potser, la llei de modificació del Codi Civil de Catalunya de la propietat temporal, la llei 19/2015, que també està impugnada, aquesta farà una referència posterior, i la llei 24 de mesures urgents, que era una llei important amb la qual sí que
es pretenia una llei plantejada no pel govern, sinó per una iniciativa legislativa popular d'unes quantes entitats, aprovada per unanimitat del Parlament, que ha estat aquesta lamentablement impugnada i s'ha ratificat la suspensió. Aquesta llei ens donava altres eines, com l'expropiació d'ús, les expropiacions temporals, que permetien també actuar d'una manera i sobretot creava un concepte de lloguer social més enllà dels que definien els plans d'habitatge i que d'alguna manera començava aquesta definició és la que està utilitzant tant l'Ajuntament de la Generalitat com en molts casos l'Ajuntament de Barcelona per aplicar lloguers. Estem reduint inclús els lloguers legals de l'habitatge protegit amb les mesures previstes a la llei 24. Si em permet un segon, estem als 10 minuts aproximadament, perquè pugui controlar el temps. Molt bé. Dos idees finals ràpides. A veure, llavors, destacar que en aquests moments la Generalitat, ja des de fa molts anys, l'aposta és clarament que amb l'habitatge, sigui per aquesta via, és el lloguer. I més enllà del lloguer, també un aprofundiment en tinences intermitges. Això ho sabeu, coneixeu i per tant sabeu que aquesta és la línia prioritària per les accions de la Generalitat en matèria d'habitatge han d'anar. Els temes de promoure habitatge en propietat crec que queden apartats durant bastant temps que puguin ser impulsats des de la Generalitat o donar ajuts en aquest sentit. En aquest sentit volia dir que també que sí que crec que han de recuperar una cosa, que és a part de totes aquestes normes el que es permeten és anar, i els convenis amb entitats, és anar incrementant el parc públic d'habitatge, però a un ritme que és el que és. En canvi, jo crec que és important que hi hagi promoció de lloguer nova, com va haver a finals dels 2000. I en aquest sentit, llàstima que solament l'únic ajuntament que pugui fer-ho en aquest moment és el Patronat Municipal de l'Ajuntament de Barcelona a través del Patronat Municipal de l'Habitatge. Per tant, desitjaríem que aquesta mesura estem donant voltes a veure si a partir d'ahir i amb un pressupost podem començar a incentivar també mesures d'aquest tipus. Finalment, què estem fent ara per superar tot això, per acabar? Hi ha també dos temes que ha comentat la consellera, és la redacció d'una llei que pretén ser l'alternativa a la llei 24 i que, per tant, que esperem que en 6 mesos estigui aprovada i que penso que pot ser important i recuperar simplement eines que estabien a la llei 24 i les comissions abans de sobreendeutament ara canviaran de nom per unes comissions per poder donar sortida a les persones sobreendeutades i l'altre és el grup de treball que ja s'ha posat en marxa per establir uns criteris del que hauria de contenir una nova llei d'habitatge, de lloguer, amb tots els matisos de fins a on podem arribar, que és justament el primer punt que debat és fins a on pot arribar una llei plantejada des de Catalunya o quins aspectes s'haurien de tocar aquesta llei. Espero que el debat pugui dir alguna cosa més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Claries. Ara tindrà la paraula la senyora Natàlia Martínez, que és responsable de suport a entitats i captació d'habitatges d'Habitat 3. Té la paraula. Bon dia. En primer lloc, disculpar la senyora Trilla, que no ha pogut estar aquí avui. En segon lloc, dir que entenc que esperàveu escoltar Carme Trilla i m'haureu d'escoltar a mi, que no és ben bé el mateix. També ha sigut una mica una encerrona per part dels companys del col·legi, encerrones que passen en contextes de confiança i de carinyo. I dit això, passat el susto del primer moment, em fa molta il·lusió estar aquí perquè sóc administradora des de fa molts anys, el col·legi és una mica casa meva i l'administració de finques és la meva professió, per tant és un plaer estar aquí amb vosaltres i poder-vos explicar què és el que fem des d'Habitat 3. Habitat 3 és una fundació sense ànim de lucre que es constitueix a finals del 2014 com a iniciativa del grup d'habitatge de la taula d'entitats del tercer sector social i que té dues vocacions. Té la vocació d'aconseguir habitatges pels projectes de les entitats socials que treballen amb persones que tenen especials necessitats en general i que per tant tenen especials necessitats en l'àmbit d'habitatge. S'ha parlat ara de crisi i de situacions d'emergència que són en aquests moments molt punyents.
I això no ens ha de fer perdre de vista que hi ha situacions estructurals de dificultat d'accés a l'habitatge que en situacions de crisi encara es veuen més afectades, però que inclús en situacions de no crisi o de situació econòmica més bona continuen tenint una especial dificultat. I l'altra segona vocació d'Hàbitat 3 és aportar l'expertesa i l'experiència de les entitats del tercer sector a iniciatives del sector públic, d'ajuntaments i d'altres administracions públiques per poder abordar dificultats d'accés a l'habitatge des d'aquesta perspectiva i des d'aquesta expertesa del tercer sector. Això com ho fem? Doncs ho fem amb una doble línia. Estem treballant amb programes amb ajuntaments, concretament amb el programa de l'Ajuntament de Barcelona de mobilització d'habitatge buit, que és un programa que es posa en marxa com a complement a les borses de mediació durant aquesta època d'especial incidència de la crisi per poder proveir d'habitatge a famílies que estan en situacions d'emergència, perquè s'han vist habitualment són els que han arribat a la mesa d'emergència perquè han patit una situació de desauci. I, d'altra banda, també treballem intentant captar habitatge i trobar habitatge per oferir-lo a les entitats socials. Això es planteja sobretot des de la idea que hi ha habitatges que no estan al mercat. Els habitatges que estan al mercat, i els administradors ho sabem molt bé, de propietaris que tenen clar que un habitatge que està en condicions de conservació i en condicions de preu de mercat es lloga, ho fem molt bé, ho hem fet durant molts anys, i aquests habitatges estan complint la seva funció. Els que no estan complint la seva funció són aquells habitatges que estan buits i que ho estan o bé perquè no poden llogar-se perquè necessiten d'una rehabilitació. A vegades són rehabilitacions molt importants, però de vegades són adequacions que tampoc suposen un cost excessiu, però que excedeixen la capacitat del propietari o de vegades el coneixement per poder posar aquest habitatge al mercat. I després també es tracta d'habitatges que per situacions de tinences compartides, d'herències, de propietaris que realment no s'han plantejat el lloguer i tenen rencances de que no se'ls hi pagui, de que puguin tenir incidències o problemes amb els llogaters o que no se'ls hi retornarà l'habitatge en condicions correctes. De fet, s'ha fet una mica la broma que mitja secretaria d'habitatge està en aquests moments a Quito, a la Conferència Mundial d'Habitatge. Aquí a Quito s'han lliurat uns premis que són els Premis Mundials a l'Habitatge i una de les iniciatives que l'ha guanyat és dues entitats angleses del nord d'Anglaterra, de Leeds i Hull, que vam tenir l'ocasió, dues persones d'Hàbitat 3, d'anar a visitar, que precisament el que fan és això, és la mobilització d'habitatges buits, la rehabilitació, en el seu cas amb la participació de persones voluntàries, algunes de les quals després van a viure aquests habitatges, per aquesta funció d'agafar un habitatge que està buit, que no dona cap rendiment al seu propietari, que genera situacions d'ocupació i de degradació en l'entorn en el que es troba i convertir-lo en un habitatge que pot tenir un ús per una família que el pugui necessitar o per una entitat social que està buscant habitatge pels seus projectes. També molt recentment hi ha hagut aquí a Barcelona una jornada de l'aplicació del model Housing First, que és un model que potser n'heu sentit a parlar, es vol dir primer la llar, i és part d'unes iniciatives que es van tenir a Nova York en els anys 90, en els que es va veure que persones que estaven en situació de sense llar, si tenien un accés a l'habitatge de manera estable i de manera no condicionada a altres circumstàncies com de compliment de programes de desintoxicació o de feines, diguéssim, més de que l'habitatge acaba sent el premi per una millora, sinó que l'habitatge és un dret i és la primera circumstància, es posa de manifest que el grau de recuperació d'aquestes persones, l'èxit vers altres programes és bastant més alt i al mateix temps que el cost
d'atenció de les necessitats d'aquestes persones també canvia. Llavors, aquesta idea de poder posar en marxa un programa que permeti adreçar-se als propietaris i en aquest sentit la prescripció i el conveni de col·laboració que té Hàbitat 3 amb el Col·legi d'Administradors és molt important, perquè els administradors coneixem quins són els immobles que no podem llogar perquè no estan en condicions de ser llogat i podem oferir als nostres clients una alternativa de rehabilitació, de posada en valor i de posada en ús d'aquestes propietats. La feina d'Hàbitat 3 és un equip en el que hi ha arquitectes, juristes, una gran experta en habitatge que és la Carme, persones que venim del món immobiliari i persones que venen del món social, que el que podem aconseguir és d'aquests habitatges posar-los en situació de ser llogats i després fer un seguiment de la tinença de l'habitatge, de les relacions de la família o de les persones que puguin viure en aquest habitatge amb les seves comunitats de veïns.